tinc pel futur. Quan la teva vida depèn, que la teva mare no emmalalteixi. Hi ha una pregunta que m'acompanya moltes nits i que fins avui ningú no ha sabut respondre'm. Què passarà el dia que la meva mare ja no em pugui cuidar? No és una pregunta filosòfica, és una pregunta pràctica. Em dic Armando Folgado, soc pare de 2 fills i visc amb una lesió medul·lar que va canviar completament la meva vida l'any 2014. Una encefalomelitis transversa aguda em va deixar pentaplègic i dependent d'un respirador. Des d'aleshores necessito ajuda per pràcticament tot, moure'm, rentar-me, vestir-me o menjar. I hi ha una altra cosa que moltes vegades no s'entén prou bé. No puc quedar-me sol. Quan depens d'un respirador, sempre hi ha d'haver-hi algú a prop. Algú que sàpiga com funcionen els equips. Algú que pugui reaccionar si alguna cosa falla, les 24 hores del dia. Tinc reconegut el grau 3 de dependència, que significa gran dependència. Tot i així, l'ajuda pública que rebo consisteix en una hora diària d'higiene personal de dilluns a divendres. Tota la resta ho fa la meva família, especialment la meva mare. Els meus pares tenen avui 66 i 69 anys. Durant més d'una dècada han hagut d'assumir una cura constant, silenciosa i esgotadora. Ara que a casa continuem endavant amb dignitat i resiliència, la realitat és que vivim sobre una pregunta que sembla que ningú no vol formular en veu alta. Què passa quan la persona que et cuida ja no pot cuidar-te? Per què el sistema actual no té una resposta clara? Si la meva mare emmalaltís demà, probablement l'única alternativa immediata seria un ingrés hospitalari temporal a un hospital com Vall d'Hebron. Pot atendre situacions complexes, però només durant uns dies. Després d'això, el sistema deixa de tenir respostes clares. Les residències disponibles en molts territoris no estaran preparades per a persones amb ventilació mecànica permanent i, a més, institucionalitzar algú en aquestes circumstàncies acostuma a implicar una cosa que no hauria de ser inevitable, trencar el seu projecte de vida. En el meu cas, això significaria una cosa molt concreta, allunyar-me dels meus fills. El meu projecte de vida no és viure en una residència. El meu projecte de vida és continuar sent pare, continuar vivint a casa meva, continuar veient créixer els meus fills, continuar participant en la seva vida quotidiana. Però també hi ha una altra cosa que em sosté. Vull continuar sumant al món. Vull continuar escrivint, pensant, creant projectes i compartint la meva experiència amb altres persones. Vull continuar aportant tot allò que encara puc aportar. La tranquil·litat de casa meva no és només un lloc on viure. És l'espai des d'on continuo construint la meva vida. Allà vaig escriure el meu llibre, Respirar amb l'ànima, utilitzant un sistema de seguiment ocular i altres dispositius mans lliures durant llargues nits d'insomni. Vaig trigar 5 anys a acabar-lo i encara tinc idees, projectes i coses a dir. Perquè quan el teu cos s'atura, descobreixes una cosa que ningú no t'havia explicat abans. La vida no s'acaba necessàriament allà. De vegades comença d'una altra manera. Espanya ha fet recentment un pas important amb l'aprovació de la llei 3/2024 per millorar la qualitat de vida de les persones amb ELA i altres malalties d'alta complexitat. Aquesta llei reconeix una cosa fonamental, que hi ha persones que necessitem cures intensives i contínues per poder viure amb dignitat. Però, entre el que diu la llei i el que passa a la vida real, encara hi ha una distància considerable. Moltes persones amb situacions mèdiques complexes continuem depenent a la pràctica de l'esforç silenciós de les nostres famílies. Famílies que sostenen el sistema sense aparèixer en cap titular. Famílies que envelleixen, famílies que s'esgoten, famílies que un dia ja no podran continuar. No escric aquestes línies només per mi. Les escric per totes les persones amb gran dependència que viuen gràcies a la cura invisible de qui els envolta. La pregunta no és només què passarà amb mi. La pregunta és què passarà amb tots nosaltres. Perquè una societat no es mesura només pel seu progrés econòmic o tecnològic. També es mesura per una cosa molt més senzilla. Com cuida aquells que necessiten més suport per continuar vivint. Jo us demano només una cosa molt simple. Poder continuar vivint a casa meva.
a prop dels meus fills, amb els suports necessaris per continuar sent pare, continuar creant, continuar escrivint i continuar aportant tot allò que encara puc aportar. Perquè la meva vida continuï sent, simplement, una vida digna de ser viscuda.